Ninguém Saibes. Avui us porto un unboxing... Tanto... M'acaba d'arribar l'última novetat de Nintendo per... Ui, no, no us ho diré encara, que és una sorpresa. Què serà? Què serà? Ho voleu veure? Sí? Doncs veniu, veniu. Apropeu-vos més. Noteu com es va escalfant l'ambient. A veure... Obro això... Un moment, que ha anat a jugar el ganivet. Està tot ple d'estar, eh? Espereu un moment. Crec, un moment, eh? A veure si... Obro... A poc a poc, no la trenquem. És molt delicat, això, eh? Un moment. La veieu? Sí. És la Bowsette. Què? Ja us esteu posant tontos, oi? Colla de marranos. Doncs mireu-la bé. Sí, sí, veniu més a prop. Oi? Edició especial de col·leccionista marrano. Sí, té el cap i els préssecs de la Peach perquè us poseu tontos tots els fanboys de Nintendo. Però podeu saber què deu tenir aquí a sota, oi? Sí, sí, veniu aquí. Anem a mirar què hi ha a sota de la closca. Que potser serà... una cosa del Bowser? Que podria ser... no sé... no sé... què hi trobarem? Que potser hi trobarem un... Tom Tyler!